La crisi actual ha tornat a fer visible que sembla ser que els drets humans no són per tots. Avui comptem amb els testimonis de 3 persones que porten molt de temps ajudant en una àrea bàsica i necessària per tots i per totes, la salut. Vivint una pandèmia mundial, ha estat inevitable recordar una situació en certa forma similar a com la de l'aparició del VIH a finals del segle passat. Tenim el Quim Roqueta, des de Gais Positius. Bona tarda. Hola, bona tarda. El Sebastián Meyer, des de Stop Sida. Bona tarda. I a la Montse Pineda, des de Creació Positiva. Bona tarda. Vull llançar una pregunta. El primer, avui el que intentarem fer és llançar missatges positius i sobretot plantejar el present com una oportunitat per canviar el futur i així és una miqueta l'objectiu d'aquesta taula. Però vull llançar-vos una pregunta on les que no sàpiguen el que és la serofòbia. Qui vol contestar? Bé, sí que és un terme que a vegades es confon perquè potser no l'hem utilitzat bé o l'utilitzem persones que estem ficades en aquests temes. Però sí que, parlant clar, seria una mica aquesta aversió, aquest odi cap a les persones que tenien un estat serològic diferent. Un estat serològic, en aquest cas positiu al VIH, i que per tant això comportava que eren objecte de moltíssima discriminació. I parlem de tot el fet històric de principi dels 80, de com va aparèixer la pandèmia de la sida i el VIH en aquell moment, i a partir d'aquí vam començar a fer servir aquesta paraula de serofòbia, que ara d'alguna manera s'està reutilitzant també amb la situació actual. També es parla que hi ha una serofòbia perquè evidentment també estem parlant de serologies i de serologies positives, bé sigui del VIH o en aquest cas del Covid o d'altres malalties que puguin venir. I per tant sí que partiríem que ja tenim algunes lliçons apreses, potser o potser no. Aquest també seria un tema a debatre avui aquesta tarda. Vosaltres des del 1994 esteu promovent el suport i la millora de vida d'homes gais i bisexuals seropositius. A part, en un moment en el que la curva estava alta, no m'equivoco? Sí, a més, Gais Positius va néixer en principi com era un grup de dol, o sigui, eren 4 cadires, com si fóssim ara mateix, i era un grup de dol on ens trobàvem homes gais que els havien donat un diagnòstic de sida, per tant ja era un diagnòstic de mort, i un grup de dol on la gent es trobava i d'alguna manera era un espai segur on podien d'alguna manera compartir aquesta angoixa i aquest dolor. Va ser una etapa molt dura i a partir d'aquí, evidentment, l'entitat ha anat desenvolupant-se a mesura que va anar canviant tota la pandèmia. I per tant, llavors sí que hi va haver algun moment que ens preparàvem per morir i llavors vam començar a aprendre a viure i per tant a afrontar les noves realitats que estaven apareixent, com era aquella medicació que ens estaven donant, que evidentment ja no ens deixava morir, però sí que ens donava efectes secundaris i per tant també tot el que tenia a veure amb l'aspecte emocional i tot el que tenia a veure amb el que estàvem parlant abans de la serofòbia, tot aquell estigma i discriminació, i per tant molta gent, que sí que és important dir-ho avui, que molta gent no va morir del VIH ni de la sida, sinó que va morir d'aquesta serofòbia i per tant d'aquest odi i d'aquesta discriminació social i que per tant ha fet més mal que el mateix virus. Que a més et fa deixar pels terres el teu equilibri psicoemocional i al final que t'acabis apartant tu mateix o tu mateixa. Exacte, per això va ser molt important en un moment determinat, a part de tenir aquest grup de suport, que era molt important, tenir un espai segur on persones ens poguéssim trobar amb aquesta seguretat i que ningú sabés que aquestes persones que ens reuníem teníem el VIH, però també vam veure que era molt important tenir un suport ja més professional i perquè apareixien moltes noves realitats i que per tant havíem de tenir també, molt important també el suport entre iguals, però també altre tipus de suport. I també vam ser conscients que havíem de tenir altre tipus de suports, com eren suports psicològics, com dèiem, també per suports jurídics, per tot el tema que tenia a veure amb les discriminacions, i també en l'àmbit social, perquè també a vegades moltes persones havien o no podien treballar perquè el seu estat de salut no els permetia o en algun moment eren acomiadades pel seu estatus. I per tant vam haver d'articular tota aquesta mena de batalla, d'alguna manera, tot i que no ens agrada parlar en termes bèl·lics, però sí que d'alguna manera, abans dèiem que era una lluita, ara sí que ens agrada més dir que el que hem fet és donar una resposta. Montse, tu des de Creació Positiva també ajudes a intentar erradicar aquesta discriminació que hi ha envers les persones que són positives en VIH,
o també en altres malalties de transmissió sexual? Sí, perquè per nosaltres és important incorporar que aquesta perspectiva de fer front a l'estigma i a la discriminació té que veure, en primer lloc, a poder oferir espais, però també oferir una societat que doni resposta des de la garantia dels drets humans. Ho dic perquè moltes vegades quan parlem de discriminació o parlem d'estigma ens oblidem que en realitat el més important o el més bàsic és entendre que són vulneració de drets humans. I això és clau. Llavors des de l'entitat sí que intentem donar resposta, tant en l'acompanyament a les persones que viuen amb el VIH o amb altres ITS i que també estan estigmatitzades, perquè sembla increïble que a data d'avui encara determinades situacions que visquem s'acabi convertint en situacions discriminatòries. I això té que veure molt, com també comentava el Quim, per una mirada estigmatitzadora. Jo crec que una de les coses importants o la labor que intentem fer les entitats és posar l'enfocament, que no estem parlant exclusivament d'un virus o de molts virus, perquè en aquest cas també estem parlant del Covid o estem parlant d'altres tipus de malalties, sinó que estem parlant de la resposta que fa la societat vulnerant el dret a la persona des de la intimitat, des d'aquesta situació de no voler estar amb aquella persona, o sigui, una sèrie de qüestions que passen desapercebudes com a vulneració de drets. I per nosaltres és important donar una resposta social, una resposta col·lectiva també, com a moviment LGTBI, com a moviment de lesbianes, de gais, de bisexuals, de transsexuals, però també per poder fer un bon acompanyament i que les persones no se sentin culpables, perquè tot el tema de la culpa està molt associat amb sentir que no ets com una altra persona. I això està molt marcat per aquesta societat que ens està marcant sempre amb estigmes, ens està marcant sempre amb categories, que aquestes categories estan, jo crec que molt intencionadament creades per controlar socialment a les persones. Sí, estem en la societat on aquestes mancances venen directament de la manera en què estem educats i educades i també en com ens entretenim inclús, perquè al final els estímuls ens venen per molts cantons i està tot una miqueta més sistematitzat del que ens pensem, em sembla. Clar, perquè hi ha un fet... Ja interessa, vull dir, que hi hagin aquests estigmes, no? Efectivament, perquè és una forma molt important de control, perquè primer ens situa en l'escenari que som diferents, que l'altre és igual que amb tot el tema del racisme, o sigui, la construcció de l'altre és socialment necessària per construir les pròpies societats. I jo crec que precisament el que hem après, i després això té molt a veure amb la salut, i no solament amb la salut emocional, sinó la salut política, la salut social, que de vegades entenem com la salut com un element físic i va molt més enllà. I tots aquests elements jo crec que són importants de poder-los pensar i de pensar-ho de forma col·lectiva. Gracias, Montse. Sebastián, desde Stop SIDA, además empezasteis mucho antes, en el 1986, en plena época en que el VIH estaba teniendo un gran impacto en el colectivo. Ya había empezado desde algunos años, incluso estábamos ahí juntos con Gay Positivus en una entidad que regrupa un poco a todo el tema del VIH de finales de los años 80. Pero ya lo he explicado bastante bien, Kim, cómo se vivía esa época, que era muy complicada, muy difícil y que no había tratamiento. Pero luego, claro, se diversifica toda la cuestión de la salud sexual, porque es un aspecto de la salud sexual y Stop SIDA lo que hace es diversificar los campos de la salud sexual hacia otros campos que de hecho están imbricados, que sea de salud mental, de inserción laboral, de otras dificultades de todo tipo que pueden encontrar las personas en la vida respecto del VIH, pero también respecto de otras cuestiones de salud. Y allí, en el tema LGTBI, yo creo que hay que entender que hay cosas específicas de nuestros colectivos. Son cosas que son específicas de trans o de lesbianas o de gays o de bisexuales o de intersexuales, que también es un campo bastante diverso. Pero todos tenemos unas cosas específicas y cuando queremos abordar la salud sexual o la salud en general,
hay que verla desde lo que es específico de nuestros colectivos y de la parte del colectivo que representamos. M'agradaria recordar-vos que a través del hashtag PrideBCN 2020 podeu continuar la conversa i accedir amb facilitat a la informació de cada una de les entitats que ens estan acompanyant aquesta tarda. Quins són els serveis que oferiu a les vostres entitats per facilitar aquests camins? Evidentment, com deien, nosaltres vam començar a donar serveis perquè vam veure que era important oferir i apropar-nos a les necessitats del col·lectiu. En aquest cas, nosaltres vam començar a treballar a la salut dels homes gais amb VIH, però també, evidentment, arribar a homes bisexuals també i homes que tenen sexe amb altres homes, però també a la resta del col·lectiu LGTBI. Perquè sí que, evidentment, hi ha hagut una transformació, sí que és veritat que estàvem parlant del VIH i que aquella pandèmia va, diguéssim, afectar principalment els homes gais, però sí que nosaltres al llarg del temps hem vist que aquesta mena d'interseccions que també la resta del col·lectiu LGTBI, per tant era important també donar serveis a tota la comunitat. Com per exemple les proves ràpides que teniu. I a més anar afegint diferents serveis perquè també veiem que era important no només atendre, diguéssim, els serveis que implicaven homes gais amb VIH, homes bisexuals, o altres homes que fan sexe amb homes, sinó també, d'alguna manera, oferir a la resta del col·lectiu, a la resta de la societat, serveis, perquè d'alguna manera pensàvem important també que, en aquest cas, el nostre col·lectiu, també oferir serveis i donar resposta també conjunta al que tenia a veure en aquesta pandèmia, però també a la salut sexual i a altres noves realitats que han anat apareixent. I ho dic perquè, per exemple, nosaltres sí que, evidentment, l'entitat es diu Gais Positius, perquè així va néixer, però, evidentment, també al llarg dels anys han vingut homes bisexuals, han vingut homes que en aquell moment entraven com a gais però han fet el seu trànsit i han acabat sent transsexuals també, persones treballadores del sexe, etc. I que per tant hem vist que evidentment, tot i que ens diem gais positius, evidentment hem hagut d'atendre noves realitats i totes les interseccions que hi ha hagut ara amb la nova realitat. Després de tants tabús, tanta repressió, que ja la tenim gairebé normalitzada, com es fa entendre a la societat la necessitat que tenim de normalitzar coses com el plaer, que a vegades sembla que allò encara estigui lligat a certes coses feudals que em fan a mi recordar. I em sembla, quan veig en el calendari 2020, dic això em xirria. Clar, perquè segurament no hem après o no tenim un aprenentatge de com gestionar els nostres plaers. I per tant és fonamental que a vegades l'educació sexual no és només posar-te un preservatiu o no és només determinades coses molt biològiques, sinó que va molt més enllà. Va molt més enllà de conèixer el nostre cos, de conèixer realment quines són les coses que ens donen plaer i que, per tant, no ens n'hem d'avergonyir, tot i que no ens ho hagin ensenyat. I, per tant, hem de fer aquest aprenentatge també del propi cos. I jo penso que, en aquest sentit, ha sigut dur perquè ho hem a vegades de fer-ho d'una manera individual o des de les entitats donar també aquesta mena de cull, perquè, evidentment, des d'altres institucions, com podria ser l'escola o la família, a vegades són temes que no se'n parlen i, com deies, Jordi, evidentment seguien sent un tabú. I, per tant, és un aprenentatge que pensem que ha de ser també, hauria d'estar incorporat. I, per tant, alguna cosa no s'està fent bé. Evidentment, tot el que té a veure amb l'educació, segurament tenim una educació sexual molt deficient, però és que això dificulta i ens bloqueja segurament a l'hora de gestionar els nostres plaers. I aniria també amb altres temes, com podria ser els consums de drogues, que també a vegades pot ser que acabin sent problemàtics per a determinades persones o col·lectius i que, per tant, segurament perquè no tenim, no sabem com gestionar. I podríem parlar d'altres temes, com seria també gestionar tot el que té a veure amb els riscos. Fins a on jo puc assumir un risc i com ho puc gestionar, tot això. En una pregunta que li vull fer a la Montse. Vosaltres a Creació en Positiva feu una memòria institucional de forma anual, no? Sí. Que parla una miqueta de fer un recull de la situació actual dels temes de salut en el col·lectiu LGTBI, en quant a les lleis, etc. Com està la cosa? Bueno, crec que com a nivell en general, amb el tema de salut, jo crec que és imprescindible que la situem primer com un dret, no? Vull dir que torno a l'inici, jo crec que és molt important, perquè aquest dret ha de ser garantit, i ha de ser garantit per a l'Estat i per totes les estructures que té l'Estat. I entre altres coses, aquí al nostre país, a Catalunya, tenim una responsabilitat per poder garantir aquest dret.
Llavors, per mi és imprescindible, primer de tot, poder entendre que no tothom té el mateix accés al que podem entendre el dret a la salut. O sigui, hi ha persones migrades que no tenen accés a les mateixes condicions que les persones que tenim un DNI o que tenim una regularització per una sèrie de circumstàncies, i que bàsicament és la sort d'haver nascut en un lloc i no en un altre, perquè això és excepcional. Vull dir que ho dic perquè aquest és un element important i sobretot també en el col·lectiu LGTBI... Que se'ns oblida, oi? Que se'ns oblida. És un privilegi que el tenim tan coll avall, que se'ns oblida. I jo sempre intento partir que tots aquests privilegis que tenim no solament no els hem oblidat, sinó els hem d'utilitzar per posar en relleu precisament les situacions de desigualtat. I un dels elements més importants en la desigualtat en salut del col·lectiu LGTBI és precisament, si mirem des d'una perspectiva més interseccional, que significa tindre en compte tota la complexitat i totes també les necessitats i les diversitats d'aquests, no és un col·lectiu ni són fins i tot el col·lectiu gay o el col·lectiu bisexual o el col·lectiu lesbià, sinó tota la complexitat de lo que signifiquen, hauríem de parlar i tenim que posar l'enfocament en molts temes. I un dels temes precisament és la manca d'accés a la targeta sanitària, als recursos, però molt més enllà d'una perspectiva sanitària, sinó també del tema de vivenda. O sigui, imprescindible poder parlar, quan estem parlant de salut, de vivenda o de recursos econòmics. Això també és salut, perquè estem parlant de polítiques públiques, estem parlant de polítiques socials, que és imprescindible que les posem en jaque, en aquest sentit. És cert que quan pensem en política de salut respecte al tema dels col·lectius LGTBI o de les persones que conformem aquests col·lectius, sempre pensem en el VIH perquè ha sigut devastador en el col·lectiu. I jo crec que és important reconèixer el paper que també ha suposat el VIH dintre dels propis col·lectius per pensar quins és precisament els drets que teníem a la salut pública i també a la sanitat. Jo crec que és important reconèixer-ho. Però també això ha fet invisibilitzar altres elements que en les diferents interaccions aquestes que et comento també tenim. Suposo que podem parlar, per exemple, de les persones grans o les persones grans tenen diversitat també, també si són dones, si són persones trans, si són homes, si són homes nascuts aquí i que tenen tots els privilegis d'haver nascut aquí, però també d'haver fet trànsit migratori. Vull dir, un munt de complexitats que també crec que és important com parlar-ne. S'han de treure, s'han de posar sobre la taula. S'han de posar sobre la taula, però també... No estan a l'agenda normalment. No estan a l'agenda, i tampoc fins i tot a l'agenda quan parlem de salut, ens les oblidem, ens oblidem la necessitat de les persones joves també, o sigui, com, parlem de les persones joves i parlem moltes vegades d'elements que sí que tenen a veure amb la sexualitat, però què més? Quines necessitats de salut tenen més? I què em dieu d'aquesta comparativa que s'ha fet de manera inevitable, imagino, entre el Covid-19 i el VIH, sobretot amb segones associacions i utilitzant-ho com a excusa de... Sí, podríem parlar-ne molt. Jo penso que també s'ha utilitzat d'una manera molt mesquina, segurament, en molts àmbits, però ara hi arribarem, però jo el que volia agafar una mica el que deia la Montse, i ja que parlem de salut i de la salut del col·lectiu LGTBI, de persones lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals, intersexuals, doncs que, clar, parlem d'un sistema sanitari que segurament no està preparat per atendre les nostres necessitats perquè no les coneix. Perquè realment, si nosaltres pensem en el nostre país, si s'ha fet algun estudi de quines són les necessitats com a col·lectiu, doncs no hi és. En altres països està fet i podem deduir que amb aquests estudis que d'altres països es valora o s'interpreta que com a home gay jo puc tenir determinades necessitats de salut o la meva companya lesbiana pot tenir determinades necessitats específiques, però clar, quan tu vas al metge o nosaltres ens acostem al sistema sanitari, som presumptament heterosexuals i que per tant aquestes necessitats no estan contemplades, perquè tu entres i ets heterosexual, ja et donen per suposat, i que per tant no saben que potser potser per ser home gai pot tenir determinades necessitats o determinades malalties que em poden afectar molt més o menys, o una dona lesbiana que d'entrada ja es pensi que està tenint relacions amb un home, doncs per tant, i això a casa nostra no s'està fent i nosaltres fa molts anys que ho estem demanant, que d'alguna manera quines necessitats tenim
tenim i que, per tant, que estiguin cobertes i que ens donin aquest accés, no? Després, i recollint el que deies, d'aquestes comparatives, clar, estem parlant d'un virus, evidentment són virus molt diferents, però també d'alguna manera sí que hi ha hagut coses similars i coses molt diferents, i que d'alguna manera a vegades s'ha utilitzat, jo penso que potser la pitjor part. De la forma més desafortunada possible, no? Més desafortunada, també, no? Però, clar, sí que d'alguna manera a les persones que van patir aquella època sí que ens ha fet recordar en alguns moments, sobretot amb el que tenia a veure amb moltes injustícies, amb aquest control social que també d'alguna manera ens estaven veient com aquest gran germà, que d'alguna manera havíem d'estar a partir d'ara tots controlats en nom d'una salut pública o en nom del benestar general, però que potser podia vulnerar algun dels nostres drets i que, clar, això també ens ha recordat en alguns moments que podia utilitzar-se contra les persones, en aquest cas, que puguin tenir una serologia diferent a la que se suposa que no haurien de tenir. També hi ha altres temes que m'agradaria treure, com per exemple l'ús de les drogues, que és un tema que sempre ha estat tabú i que, igual en l'última època, amb aquesta pandèmia, també s'han patit els efectes pitjors de les addiccions, en una situació en la que no es pot fer la vida normal. Els problemes, els desequilibris, quan les coses se te'n van de les mans, encara és més difícil portar-ho a terme i tinc entès que tant a Stop Sida com a Gais Positius us heu trobat amb fer assessoraments i acompanyaments amb la gent que estava passant-ho pitjor en aquest sentit. Sí, Stop Sida, el Departamento de Investigación había detectado hace varios años ya que los consumos de drogas recreativas estaban cambiando. Digo eso de entrada para que las personas que nos escuchan entiendan que hace de toda la vida en el mundo gay de la noche en particular se ha consumido drogas, de siempre. Cuando yo era joven se consumía un poco de anfetamina, un poco de cocaína, después un poco de éxtasis, siempre hubo. Lo que ha cambiado y que hay que entender, y creo que es importante entender para ver que ese nuevo fenómeno del chemsex, son las sustancias han cambiado y la forma de consumirlas. Y eso hace que cuando abordamos drogas como la metanfetamina en particular, las personas ya no pueden gestionar de la misma forma su consumo y las consecuencias del consumo que lo que se hacía tradicionalmente. Per això és tan important la informació, ¿no? Y es una de las vuestras misiones. Sí, hemos abierto dentro de nuestra página web un apartado que se llama Chemsex Info, donde también se puede acceder a otro tipo de ayudas como el Chemsex Support, que es una forma de dar una ayuda o simplemente de tener alguien que te escucha para ver y hablar contigo de si tu consumo es problemático, porque desde nuestro enfoque, como antes cuando hablábamos de trabajo sexual, aquí ni juicio, ni represión, ni clandestinidad. Lo mejor es hablar de lo que pasa. Y cuando hablamos de lo que pasa, pues algunas personas se dan cuenta que están con un consumo problemático, que empiezan a perder el trabajo, que se han gastado todo su dinero, que están a punto de perder el piso, que los amigos se han ido y que han entrado ya en una zona, a lo mejor de salud mental, que debería de ser intervenida o que haya una necesidad realmente de intervención porque se han metido en una dinámica que puede ser grave para su salud. Entonces, esto es lo que importa entender, es que ya no es un consumo ocasional de drogas recreativas, sino que es un consumo de ciertas drogas que tienen consecuencias muy profundas sobre la salud y la vida y las costumbres y el tipo de vida que las personas tienen y que se encuentran afectados de forma muy contundente por su consumo de drogas. Informació, educació, per així tenir més consciència. Alguna cosa més, Quim? No, nosaltres tenim un projecte en aquest sentit de fa molts anys, quan estàvem també dins del paraigua de la coordinadora lesbiana, doncs que ens preocupava aquest tema, perquè teníem moltes consultes en aquell moment en el que ens demanaven per determinats consums, i sobretot moltes persones que també tenien VIH i que estaven prenent antiretrovirals i d'alguna manera ens demanaven quines complicacions hi podia haver al barrejar, quines interaccions hi podia haver entre aquests
entre el consum de drogues i la medicació. Clar, nosaltres no teníem resposta perquè no hi havia estudis, no? I per tant sí que vam començar a fer un estudi en una universitat i després també a fer una enquesta dins del col·lectiu, no? I això ja fa més de 10 anys, i el que vam fer és un treball de camp i ens vam plantar als espais d'ocis i vam veure i vam preguntar a la gent. I vam preguntar no només a homes gais, sinó a homes bisexuals, o a dones trans, o a dones lesbianes, i vam veure que eren consums diferents. O sigui, que un home gay no consumia el mateix que una dona lesbiana o que una persona trans, etc. I que, per tant, havíem d'adaptar també els missatges perquè els consums eren diferents en situació del que buscava, o del plaer, o si era una treballadora sexual, etc. I que, per tant, els consums havíem de partir de la base que nosaltres no podíem dir a la gent no consumeixis, perquè és evident que hi havia un consum, sinó que havíem de dir, si consumeixes, doncs que sàpigues com gestionar, d'alguna manera, els teus plaers i els teus riscos. Alguna cosa més, Montse? No, jo anava a apuntar que segurament hi ha alguns temes d'aquests, que sobretot en el tema de drogues, que les dones tornem a sortir del focus, perquè el tipus de consum també de les dones lesbianes o de les lesbianes segurament és una mica diferent, i quan s'està parlant de chemsex s'està parlant des d'espais molt masculinitzats i que segurament les dones també estem consumint, però estem consumint també de forma diferent i que això està fora de focus i que segurament, com en moltes altres coses, necessitem un feminisme que entri i que ens qüestioni també algunes qüestions que els propis col·lectius LGTBI estem plantejant. I ho dic en positiu, en el sentit que nosaltres som una organització que ens declarem feministes i que ens declarem, a més, des d'aquesta perspectiva interseccional i pensem precisament inclusiva, clar, evidentment. Perquè tots sapiguem una miqueta més i estiguem una miqueta més... Clar, no? O sigui, i fer una anàlisi crítica sobre algunes realitats i sobretot per poder garantitzar els drets sexuals, que és del que toca, no? O sigui, quan estem parlant de salut hem de parlar de drets humans, hem de parlar de drets sexuals i aquests drets sexuals impliquen necessàriament, com dèiem, educació sexual, impliquen informació, però també implica una anàlisi molt més enllà dels estàndards. Les qüestions són bastant més complexes que moltes vegades ens fan intentar creure. Gràcies, Montse. I gràcies a tots i a totes. Si us sembla, la conversa continua a les xarxes socials amb el hashtag PrideBCN2020.